Fa més fred, ha hagut un dia molt variat avui, típic de la primavera per altra banda, temperatures, això sí, molt contingudes. Avui fa una setmana teníem aquelles màximes tan disparades, i mínimes també, mínimes que per exemple arribaven a 35 graus, inèdit, un mes de maig, i màximes que passaven de 40, per exemple, a Sóller 41. Avui, 20 graus de diferència, i realment han notat tots una refrescada significativa en aquest sentit, i aquestes pròximes hores no hi ha molt de canvi, tampoc a la vista. Repassam també tot seguit les fotografies que m'heu fet arribar avui en el correu electrònic, moltes i realment espectaculars. Aquesta posta de sol que no és d'avui, és d'ahir a Vinigaus, en el cas de Menorca, amb aquests nígols que anunciaven pluja, i realment ha plogut, però aquí, en el cas de Menorca, molt poqueta cosa. Aquests de Palma, aquest nígol baixos també, en el moment de la posta de sol d'ahir cap vespre, aquests altres, per damunt del Puig de Galatzó, allò que semblen com a cabells, realment eren nígols, també des de Sant Marroig, avui, ja amb un dia més variat. Des de Sobremunt, a primera hora, nígols baixos, aquesta boira espessa, fixeu-vos, imatges espectaculars, d'espoldes, boira que s'apastura, aigua segura, diuen, realment ha plogut, però vaja, poqueta cosa. Pluges restringides pràcticament a l'àmbit del nord de Mallorca. Esporles, també. Llavors, s'ha obert des de matí, fixeu-vos, quin dia més radiant, que ha arribat a fer una atmosfera molt neta, res a veure, en sa que teníem la setmana passada, que estava realment bruta, de pols en suspensió. Des de Sant Eugeni, des de Magaluf també, aquest dia variable, estones de cel més clar, estones de nígols, preciosa aquesta imatge també des de Belém, i dues fotografies d'avui cap vespre, amb aquesta ruixadeta que feia, amb aquesta tarda de Sant Martí, des de Porto Colom. Repassant també tot seguit aquestes pluges, aquestes plogudes, que en conjunt han estat realment escasses. Tot suma, és el segon dia que plou, avui vespre podria tornar a ploure un poc més, i pràcticament entre 8 i 9 litres aquí on més ha plogut, Sencelles, Calvià, Alaró, Pollença, 7, pràcticament interior i Serra de Tramuntana de Mallorca. Fora d'aquí, a Eivissa, 1 litre per metre quadrat, Sant Mateu també, 1 litre per metre quadrat, Ciutadella 1, a Maó, no ha arribat ni a ploure, per tant, poqueta cosa, i realment un mes de maig que no passarà la història, de moment, per plujós. I això sí, quant a temperatures, refrescada important, mínimes per davall de 10 graus, Serra de Tramuntana també interior d'Eivissa, per exemple, Sant Mateu, 8 graus, i no hem arribat a 20, i en aquelles bandes que hem arribat ha estat per molt poquet. Això ha passat a punts de xut demà. Podríem pujar un poc, les temperatures màximes, però vaja, no ho faran tampoc a tot arreu. I amb aquesta situació, realment, allò que hem de destacar també ha estat la tramuntana ben marcada, fins a 70 km per hora, i les zones que arribaven a superar els 3 metres, puntualment els 3 metres i mig. La boia de Mó ha marcat una ona de 3 metres i 60 centímetres, per tant, passava de 3 metres i mig. A Mallorca, després de les plogudes d'avui de matí, ambient variable, i poqueta gent a les platges de les Pitiuses. Hi havia qualque valent. En el sud d'Eivissa ha estat aquí on més s'ha enfilat la temperatura, 21 graus, aquí a Santa Eulària també ha fregat els 20, però vaja, poqueta gent a les platges, res a veure en les imatges que teníem la setmana passada. I per cert, també us volen comentar aquestes imatges, que no són d'aquesta setmana, sinó que són de dissabte passat, n'hem parlat bastant d'aquest tornado esquivador, però avui s'ha publicat aquest vídeo, que és espectacular, se tracta d'imatges de vídeo aficionat d'un que li va passar realment a prop, aquest tornado cap a les grans planes dels Estats Units, concretament des d'Oklahoma, i realment unes imatges espectaculars. Va travessar aquesta carretera i bé, aquest tornado en qüestió no va tenir desperfectes significatives. Sí, són imatges espectaculars. Ara mateix cel estirat, però són clarianes de poc fiar, perquè realment tenim esperant que se torni a tapar i fins i tot podria ploure de manera puntual i regular, i especialment a Mallorca. La resta, difícilment. Per tercer dia consecutiu, per tant, podrien tenir una nit plujosa en aquest sentit, i demà matí també. Aquí tenim els nígols que partien, i ara mateix aquest ambient realment estirat. Se n'han de formar més de nígols. De fet, ja treuen els nas aquells a la costa catalana, que són els que pensaven que nit podrien progressar de manera més clara i fer-se més abundant. En superfície, és el mateix mapa de fa una sèrie de dies, pràcticament. Són calcats aquests dies els mapes d'estens. Borrasca cap Itàlia, nosaltres quedem fora del seu radi d'acció, però de rebot mos envia vent de tramuntana, ambient frescat per tant, sobretot a Menorca, que encara serà moderada fins a migdia, i possible formació de nígols, sobretot cap al nord, que a poc progressen més cap al sud. Per tant, aquesta pròxima nit, maldament, ara encara hi hagi certes clarianes, pensant que s'acabarà tapant. Hi podria haver encara qualque clariana, i com ha passat aquestes dues nits passades, podria tornar a fer qualque brusca, sobretot en el cas de Mallorca. Tramuntana, marcada en el cas de Menorca, vent de component nord també a la resta, ambient més gris cap a les Pitiuses, però en principi no esperant precipitació. Temperatures sense canvis. Demà matí s'obriran clarianes, sobretot cap en el sector de Menorca, amb aquesta tramuntana,
que encara serà moderada fins a migdia, mal a mà, sobretot cap en el nord. També més clarianes en el cas de Mallorca, però no acabarà fent net aquí, i fins i tot encara podria fer qualque brusca demà al matí en aquest sector. Precipitacions que en conjunt no esperant que arribin a les pitjores, però de tota manera hi podria haver qualque nígol ben desenvolupat cap a l'interior d'Eivissa, que de manera puntual sí que arribes a deixar qualque ruixa de demà al matí. També se mantenen sense canvis les temperatures. Canvi demà cap vespre, podrien pujar lleugerament les màximes respecte a les d'avui, sobretot en el mitjorn de Mallorca, punts d'Esponent, també cap a l'estrem de Ponent de les Pitiuses, i en aquest sector sí que se podria notar un poc de diferència. No acabarà de fer net en el cas de Mallorca, sempre quedaria qualque nígol una mica més desenvolupat. S'atura la tramuntana a Menorca, deixarà de bufar tan intensament, i en conjunt bastantes estones de sol. Previsió marítima, tramuntana marcada. Sobretot a primera hora, qualque cop de fin de força 6, així que passin les hores de cada vegada perd intensitat, mal a mà, ones que de vell nou podrien passar de 3 metres. I abans de previsió, en principi dissabte pugen les temperatures, sobretot les màximes, pujar lleugera, no tindrem calorades ni prou per si. Ambient mig tapat, sobretot a primera hora de matí a Mallorca i Menorca, amb més sol a Eivissa i a Formentera. Diumenge i dilluns s'inestabilitza el temps i, sobretot, pel sud de les illes podria arribar una nova pertorbació. En vista diumenge, precipitació no n'esperam, però sí que ambient bastant gris que continuaria o tindria continuïtat en vista dilluns. En definitiva, tot continua igual. Aquestes pròximes hores, grans canvis de temps no hi haurà. I això sí, ambient frescat. Res a veure en les calorades de fa una setmana. Bona nit i fins demà.